Hi ha una frase que sona gairebé honesta. No puc donar-te el que necessites, però no vull perdre't. Sona bé, sona responsable, sona conscient, i precisament per això funciona. Però si la mires amb calma, diu una altra cosa. No és no puc, és no vull. I encara més important, no vull, però tampoc vull renunciar al que m'aportes. Aquí no hi ha misteri, hi ha una dinàmica molt concreta. Una persona té accés a la teva atenció, al teu afecte, la teva disponibilitat emocional, sense assumir el cost del vincle. I això és un model perfecte, perquè no perd res, només guanya. Però perquè aquest model funcioni cal una segona peça, tu. Perquè això no es sosté sense algú que espera, interpreta, aguanta, no per ingenuïtat, perquè hi ha senyals, missatges, gestos, promeses obertes, el suficient perquè no marxis, el que es coneix com a breadcrumbing, però no prou perquè puguis quedar-te de veritat. I aquí apareix el mecanisme clau, la intermitència. El que reps no és constant, és irregular, a vegades hi és, a vegades desapareix, i això enganxa més que la presència estable, perquè et deixa en un estat molt concret. Esperar que el que és puntual es converteixi en permanent. I després hi ha un altre element, molt subtil, molt potent. Et fa sentir especial. No he tingut mai una connexió així, ets diferent, si pogués ho faria, gràcies per estar a la meva vida. No et dona el lloc, però et dona la sensació que gairebé el tens. I aquest gairebé és suficient durant molt de temps. Però aquí hi ha una veritat que costa. Si no et va triar al principi, no t'està reservant per al final. No perquè no tinguis valor, perquè no està disponible per triar de veritat. Pot ser presència, pot ser acte, pots donar-ho tot, però res d'això obliga ningú a quedar-se. I això és el que costa més d'acceptar, no amb el cap, amb el cos. Perquè el cos ho sap, ho notes en el cansament, en la tensió, en la sensació d'estar esperant alguna cosa que mai acaba d'arribar. I arriba un moment, no abans, just en aquell punt en què deixes d'esperar, no perquè ja no estimis, sinó perquè deixes de participar en el teu propi abandonament.